Benvinguts i benvingudes, obrim un nou termòmetre. Saludem els telespectadors i telespectadores que ens segueixen a través de totes les teles de Canal Taronja, Televisió Sabadell Vallès i tots els canals de televisions independents de Catalunya. A 5 dies perquè s'esgotés el termini legal cap a unes noves eleccions i 3 mesos després de les eleccions del 14 de febrer, finalment Pere Aragonès aconseguia superar el debat d'investidura per accedir a la presidència de la Generalitat per majoria absoluta, amb els vots a favor de Junts i de la CUP. Aquest dilluns, Aragonès era investit com a 132è president de Catalunya, primer president d'ERC investit al Parlament des del 1936. Avui, després de la investidura, volem conversar amb l'alcaldessa de Vic, també presidenta del Consell Nacional de Junts, sobre aquest nou capítol polític a Catalunya. Tenim ja l'alcaldessa preparada al plató del termòmetre. Anna, ben trobada novament al termòmetre. Com estem? Molt bé, moltes gràcies per convidar-me. Molt contenta. Avui volem valorar amb vostè doncs, aquest nou capítol, com dèiem, de Catalunya. Un nou capítol que s'ha fet esperar moltíssim. Sí, les coses no han estat fàcils, però al final s'ha de mirar com acaba, no? I és veritat que potser la negociació va durar més del que tots potser haguéssim volgut, però també teníem clar que volíem que fos un bon acord, un acord de legislatura, no d'investidura, que sempre dèiem nosaltres, i al final, com que s'ha aconseguit, i em sembla que per la banda doncs, tant d'Esquerra com de nosaltres n'estem contents, diria que hem de mirar la part final, que és doncs, que tenim aquest acord. Ara parlarem i valorarem tot el que ens espera per davant, quina és també la situació actual, però des de que vostè va ser nomenada presidenta del Consell Nacional de Junts, que encara no havíem tingut ocasió de veure'ns, de parlar, com afronta aquesta nova etapa? Bé, nosaltres som un equip que, bueno, un equip més que un equip, un partit polític molt jove, que des de l'estiu que ens estem construint, que per nosaltres doncs, és un repte ja doncs, important, aquesta suma d'identitat, suma de persones, suma de transversalitat que està generant aquest nou partit Junts. I en aquesta fase de construcció també ens hem trobat doncs, ja amb eleccions, no? Que això a vegades no et deixa fer la feina com cal. Però tot i així, nosaltres hem anat passant doncs, diguem-ne, tots els reptes que se'ns han anat sortint, com és anar fent les nostres ponències, en el sentit de que tots els afiliats han pogut dir-hi la seva i han quedat doncs, valorades positivament. Hem anat creant la llista, doncs, fins i tot o la presidència, no? Que per nosaltres era el cap de llista, com la Laura Borràs, per poder accedir a ser la presidenta de la Generalitat, i com també ara l'acord de posar-lo doncs, en què els afiliats diguessin doncs, la seva, i l'únic que estem demostrant és que som un partit jove, però que tenim molt clara una cosa, que és aquesta radicalitat democràtica de dir nosaltres anirem fent passos, però sempre doncs, amb el contrapès i amb el vistiplau de tots els afiliats, que em sembla que és aquesta nova manera de construir partits polítics i de fins i tot doncs, de créixer i de governar políticament. Els afiliats, les bases, van apostar, o una majoria sembla que veien bé, aquesta coalició doncs, per fer a Pere Aragonès president. Però sembla doncs, que internament hi ha hagut més debat. Què és veritablement el que ha passat aquestes últimes setmanes i que la població no hem vist? Bé, jo diria que en un partit polític sempre hi ha debat, i em sembla que això és la política, el parlar. Però sí que s'ha de dir que nosaltres, i em sembla que això ens ho ha marcat molt el secretari general, era que tot aquest temps havíem de fer-ho, diguem-ne, amb silenci, molt de cara endintre, i nosaltres hem parlat molt poc, a vegades han sigut més els mitjans que potser davant d'aquest silenci, no? I davant de que hi havia poques paraules que expressaven el treball que anàvem fent intern, doncs potser el nerviosisme de no tenir notícia buscaven fins i tot doncs, com si hi haguessin fissures internament, i això no ha estat així perquè s'ha vist, diguem-ne, com s'ha corroborat doncs, amb l'èxit de la validació o el pacte que es va fer. No? L'únic que nosaltres tenim clar que em sembla que havíem de llegir molt bé el mandat del 14 de febrer, i allà el que vam veure clar és que, diguem-ne, l'independentisme va guanyar, i em sembla que això era importantíssim, que no podíem deixar perdre aquest gairebé 52%. Nosaltres, tot i aquests 3 anys de repressió, no, que veníem del 155, que ha estat tan dur, que ha estat un mandat que tampoc n'estem molt orgullosos de tot plegat de com ha anat, no? Però tot i així la població ha estat fidel i ha continuat doncs, exigint-nos
que hem d'anar avançant cap a la independència. I ho ha fet també amb una lectura que els partits també havíem de tenir clar, no? Que no ha donat un vencedor clar amb cap dels dos, ni Esquerra ni Junts, i això ens donava un missatge que ens havíem d'entendre. Llavors nosaltres amb això doncs, era una gran premissa, sempre hem set els de la unitat, creiem que com més serem i quan més forts serem tot l'independentisme, més podrem avançar, i per això nosaltres doncs, la nostra lluita era aconseguir aquest acord, donar resposta a la ciutadania de ser capaços de fer un acord doncs, per avançar sobretot en fer un govern fort per millorar la situació que està vivint aquest país, perquè a part de tota la situació de repressió, tota la situació que viu Catalunya, doncs a més hem tingut aquesta pandèmia, i l'altre donar aquesta resposta del 52% de l'independentisme. Llavors per això nosaltres, més que res, era deixar el grup negociador doncs, que anés treballant, que anés fent el que havia de fer, que era arribar a un bon acord, i quan ens el vam presentar nosaltres el vam validar amb un 80% i escaig, vol dir que no hi ha cap tipus de discrepància, a part del que puguin ser, com qualsevol partit, doncs, que es pugui parlar de les coses, perquè per això tenim, nosaltres ho tenim molt clar, que som un partit molt transversal, i que el que tenim clar és que a partir de parlar molt, de dialogar molt, s'arriben a consensos, i si nosaltres hem sigut capaços d'arribar-ho, també ho podem fer amb altres partits, i això és el que volem demostrar doncs, amb aquest acord de govern que s'ha fet ara. Inicialment, però, segons deia el Sertadi aquest dilluns, aquest acord no desperta entusiasme, però també deia que això doncs, semblaria ser que a poc hauria d'anar despertant, però vaja, deia que no despertava l'entusiasme que, per exemple, va despertar el pacte que es va dur a terme l'any 2018. Clar, és que estem en escenaris molt diferents, eh? És a dir, quan va haver-hi el 155, diguem-ne que era com tornar a recuperar, no?, la institució que ens havien pres, no?, i aquí hi havia doncs, la possibilitat de restablir, fins i tot havia estat el moment en què teníem un govern a l'exili, govern a la presó, i era com un pacte que tothom tenia clar que havíem de restaurar tot el que ens havia tret, no?, el 155. Aquests tres anys hem vist doncs, que, bueno, que tal com s'ha dit més d'una vegada, no, potser vam anar de més a menys, en el sentit que la repressió, el dia a dia, la coalició, tot no ha anat prou bé. I per això ara, diguem-ne que estem, tots tenim clar que hem fet acord, però que encara hi han, podríem dir, doncs, recels, no? És a dir, tots portem unes motxilles plenes, i que el que potser hem d'anar demostrant, per això diem que el que esperem és que anem de menys a més, perquè jo em sembla que el que una de les coses que, i per la nostra part segur que hi serà, és aquella idea de quan fas una coalició, doncs el respecte amb qui fas la coalició, sobretot anar generant i teixint confiances, i ser molt lleials. Si em sembla que aquests tres premisses, no?, que sobretot ho parlava molt doncs, el president Puigdemont, jo em sembla que podrem anar avançant i serà el que demostrarem a la ciutadania doncs, que s'ha fet aquest acord per aconseguir tirar endavant el país, tant per a la seva situació econòmica i social, però també avançar cap a la independència. Ara parlava de Carles Puigdemont. Segurament doncs, han tingut les seves converses aquestes últimes setmanes. Està satisfet amb aquest acord? Bé, el president ho va deixar molt clar, perquè ja sabeu que sempre, encara que ell tingui un paper, diguem-ne que, no, que ell s'ho ha mirat des de, diguem-ne, de la barrera, perquè no hi va voler-hi participar, sempre sembla que el volen fer culpable de tot, no? I ell amb això doncs, ha estat molt reservat, ha deixat treballar, perquè és el que va dir i el que havia de fer doncs, diguem, el grup negociador i el secretari general. I diria que ell n'està content en el sentit de que sempre és el que ha dit, de que llegíssim bé el que va dir la ciutadania, i que guanyava l'independentisme i que ens donava doncs, un empat i aquest acord que podem fer amb la CUP. I em sembla que si el que tornem a posar és aquesta possibilitat de ser capaços de fer una coordinació estratègica tots plegats i amb aquest treball internacional que es pot fer doncs, amb el Consell de la República, si anem tots junts i amb la mobilització ciutadana que hem de tornar-la a animar i tornar-la a donar-li credibilitat doncs, per als passos que nosaltres fem, si treballem amb aquestes tres potes, jo em sembla que no només el president Puigdemont, sinó que molta gent estarà contenta. I figures com també de molt pes, com les d'El Sertadi, que era una candidata doncs, molt potent, que havia sonat molt per ocupar la vicepresidència i també la cartera d'Economia, on quedaran en aquesta nova etapa? Clar, jo a vegades és allò que se li demana als polítics de la coherència, no? I em sembla que l'Elsa ha estat molt coherent, molt coherent,
i suposo perquè potser nosaltres donàvem poca informació, amb ella l'havíem posat a totes les travesses, no? Cosa que ella no havia manifestat mai. I sí que sempre ell havia dit, i recordo quan fèiem doncs, dintre de Junts, les campanyes per poder entrar doncs, com a diputats, per estar a la llista, fèiem campanya interna, doncs ella sempre deia que ella volia estar doncs, al Parlament de Catalunya però per treballar per Barcelona, perquè ella havia fet el compromís amb la ciutat, ja havia estat consellera, ho va deixar per anar per Barcelona, i ella era el seu, i és el seu camí, és el que vol aconseguir ser, no? Transformar Barcelona i poder tornar doncs, com a Junts recuperar l'alcaldia de Barcelona. Llavors ella s'ha trobat una mica en aquesta situació, no? De que tothom la posava, potser perquè ha tingut un pes, i té un pes important en el nostre partit, i a més amb les negociacions, però diguem-ne que va haver com de desmentir un relat, no? Que es havia fet més a partir dels mitjans que no pas el que ella havia manifestat. Vol dir que ningú li ha tret aquest càrrec, ni ningú li havia donat ni li havia tret. És a dir, ella mai es havia proposat com a tornar a ser consellera, perquè ella, perdó, ella el que vol ser és alcaldessa de Barcelona. Vostè també el que vol ser és alcaldessa de Vic, però vaja, també ha anat agafant en els últims temps un pes molt més important dins de Junts. També és cert, tot i que vostè no ho ha manifestat mai, que el seu nom en aquests últims dies ha sonat molt doncs, per ocupar una de les conselleries, per exemple, la d'Educació, que finalment no ha estat per Junts, però també quedava aquesta nova conselleria d'Universitats que també havia sonat el seu nom per allà. Què en diem d'això? Bé, jo diria que és les travesses que fan els mitjans, no? Que busquen doncs, referents que en aquest cas puguin ser alcaldesses o alcaldes o gent de pes en el partit que puguin ser possibles candidats en aquest cas a ser consellers, no? Jo sempre ho he dit també, que el meu paper per mi és com a alcaldessa de Vic, jo vull continuar treballant a la ciutat i en cap moment em vaig posicionar ni volia accedir a cap tipus de cartera d'aquest tipus, I a veure, evidentment t'afalaga quan penses que et puguin pensar en tu, però jo senzillament era perquè faltaven noms o perquè buscaven i era com una mica de jugar, no? Els periodistes ho feu això, no? Jugueu una mica a veure quins noms poden ser i com que ningú diu res, però no, és a dir, jo mai em havia posicionat i al revés, la meva posició és aquí a Vic i com a alcaldessa. Però veurem, que la vida dona moltes voltes. Això segur, i tant, però de moment ja hem passat un episodi i jo continuo sent alcaldessa de Vic. Aquest nou govern també serà el govern amb més presència femenina de la història. Hi ha molts noms nous. Això també, quina valoració en fem? Bé, jo diria que potser una de les coses que s'ha intentat demostrar en aquest govern, primer de tot, aquesta aposta feminista, no? Que per molt que ja sabem que hi ha allò de la paritat i que hi ha aquesta exigència, no? Però encara diria que està a vegades amb els llocs claus de directius i de govern, a vegades encara falten moltes dones, no? I em sembla que és un bon exemple de donar de que doncs, en aquest nou govern hi hagi tanta presència femenina. Cada vegada ho hem de normalitzar més per fer més referents. I una de les altres apostes que veig que s'ha fet en aquest govern és que a vegades sempre pensem, i potser amb això jo ho penso com a alcaldessa, no perquè ja siguis alcaldessa, doncs ja has de ser conseller, al revés, és a dir, de potencial n'hi ha moltes de persones molt preparades que no han pas de ser ni diputats ni persones que siguin figures polítiques del moment, però que poden ocupar una cartera de gran vàlua i gràcies a la seva trajectòria. I em sembla que és el que s'ha demostrat, s'ha anat a buscar gent doncs, professional que coneguin el món, i em sembla que amb això el que donem és aquest missatge de fer un govern doncs, molt tècnic, que doni molta professionalitat, perquè estem en una situació de país molt complicada i, en canvi, deixar doncs, diguem, com aquesta coordinació estratègica més amb les entitats i amb els partits per poder anar avançant i que no li toqui tant el rebre, podríem dir, al propi govern, que el que ha de fer és tirar el país. Comentem, parlàvem de la figura femenina, en el cas de Junts tenim Victòria Alsina, Lourdes Ciuró, Violant Cervera, Gemma Geis, són noms, doncs, cares molt noves també, que ens hi haurem d'anar acostumant perquè els pròxims temps a Catalunya doncs, tindran de la mà d'aquests nous noms per nosaltres. Exacte, és a dir, totes tenen doncs, una gran carrera professional i que ens poden donar aquesta visualització d'aquesta nova política i que em sembla que el que poden ajudar és defensar doncs, a cada una la seva cartera i em sembla que n'estarem tan orgullosos d'elles com d'ells per fer aquest govern fort que necessitem.
En les conselleries hi haurà doncs, nous temes puntals. Tenim l'estrena de les universitats, aquesta aposta. Home, per nosaltres, diguem-ne, més si miro com a Vic, és interessant, no? Perquè sabeu que una de les grans peces a la ciutat de Vic és la nostra universitat i tenim sempre doncs, relació amb el que en aquest cas portava la conselleria. És veritat que abans universitats estava dintre d'empresa i era com una més dintre d'una gran macro conselleria, no? Poder fer senzillament una cartera doncs, d'universitats demostra la importància que sobretot doncs, vol donar al país amb les universitats, amb la recerca, aquesta aposta perquè la gent es vagi formant i també perquè ens anem marcant com un país de talent i sobretot apostant molt per la recerca que ens vagi posicionant. Em sembla que donem un missatge del potencial que pot tenir el país amb la gran quantitat d'universitats que tenim i donar-los molta força i amb això també ens ajudarà doncs, a pugui fer créixer la nostra universitat i els projectes que també portem a terme. En tenim d'altres, també com Feministes d'Igualtat o Drets Socials, també, que doncs, també s'estrenen. Quins són els deures més imminents pels que treballarà junts dins del nou govern? Bé, doncs nosaltres... Bé, la pregunta pot semblar òbvia, perquè... No, clar, és el que les línies que es marcaran, clar, per exemple, amb la que tenim sobretot doncs, amb l'àrea d'economia és sobretot a veure com ens arribarà tot el dels New Generation, no? Que serà una, si veritablement doncs, podem tenir la sort de poder posar-hi doncs, la nostra visió i la nostra projecció en tots aquests diners que ens poden arribar, pot ajudar a fer molts projectes per Catalunya que ens ajudarà molt en aquests moments, no? I, per exemple, doncs, amb drets socials, amb tot el que pugui ser, doncs, a ajudar a com els sectors doncs, que s'han complicat més doncs, ara i s'han accentuat amb la crisi, doncs, com els podem ajudar. I em sembla que amb exteriors, doncs, importantíssim, no? Per aquesta visualització que hem de fer com a país, doncs, per tot el món, no? Perquè com més ens coneixin, també nosaltres podrem anar fent xarxa amb tot el món. Bueno, jo diria que tenim molta feina a fer, però em sembla que amb ganes de fer-la. I drets i llibertats on quedarien? Tema dels presos... Bueno, procés... clar, nosaltres sí que el que tenim clar és de treballar sobretot per l'amnistia, que sabeu que nosaltres continuem demanant a Madrid doncs, per poder tenir l'amnistia. Es parla d'aquests indults, que per nosaltres evidentment és com un sucedani i em sembla que el que estem veient amb aquest tema és que només trobem èxits, diguem-ne, a nivell d'Europa, no? I ara sí que el que veiem és que molts, per exemple, en Jordi Turulla pot portar-ho cap a Europa, és a dir, com avançant si no ens donen resposta a Madrid. Però a veure, amb aquesta confiança que hem fet amb Esquerra, no? Amb aquesta taula de diàleg, jo diria que són una de les primeres coses que es volen posar sobre la taula, no? Com donem sortida a aquest conflicte polític i al fet de que encara que tenim gent doncs, a l'exili, a la presó. I per nosaltres aquesta és una de les grans prioritats i aquí és on volem que veritablement el govern espanyol mogui peça. Bé, de fet hauria de moure peça perquè no hi ha altra solució, per tant la pilota també està sobre la taulada del aquí govern es veurà. Espanyol. Exacte. Per últim, vostè ja ha trepitjat el Parlament en aquesta nova etapa. Quina fotografia en fem de la situació parlamentària dels nous grups que s'han incorporat, de com ha canviat? Tenim la pràcticament desaparició de Ciutadans, però l'entrada de Vox, hi han hagut ja alguns temes que s'han dut a terme dins del Parlament. Quina fotografia en fem? Clar, evidentment, si anem a mirar doncs, la bancada independentista, puc dir-te que positiva, també s'ha de dir doncs, que molt millor que el grup que diguem-ne més nombrós siguin els socialistes i no Ciutadans, dintre de tot val més, doncs, potser serà... És amb els que ens hem de mirar d'entendre Espanya, vol dir que millor doncs, que potser sigui aquest grup polític, però potser el punt negre és sobretot l'entrada de Vox, no? Que semblava doncs, que Catalunya tothom ens deia que també entrarien, i evidentment ha set, i per nosaltres és una nota negativa del país, no? Demostra doncs, de que hi ha gent que vota doncs, aquests discursos que porten divisió, que porten xenofòbia, que porten aquestes fòbies, que no és el que nosaltres volem per Catalunya, vol dir que el que hem de treballar és sobretot perquè els missatges aquests que ells doncs, imperen no calin i a les properes eleccions puguin aquests grups ser totalment erradicats.
Bé, doncs seguirem com avança l'actualitat dins del Parlament. Esperem que la cosa millori, eh? Que aquells espectacles també s'hagin acabat malgrat doncs, l'entrada de Vox, i esperem que tot vagi bé. Esperem que sí, és a dir, hi ha moltes ganes de treballar, si més no ara sí que podem dir que comença ja doncs, aquesta nova legislatura i tenim molta feina a fer, n'hi ha molta per fer, i en una situació complicada perquè el país està patint, però em sembla que tothom ara s'arremangarà, ens hi posarem i hem de donar aquesta resposta a la ciutadania, que és el que es mereix. I molta sort també a banda d'aquesta nova legislatura, també en aquesta nova etapa doncs, com a presidenta del Consell Nacional de Junts. Moltes gràcies a vosaltres. La seguirem de ben a prop, que aquí ho tenim fàcil, perquè estem ubicats a Vic, per tant, ho tenim més fàcil que ningú. Moltes gràcies, Anna. A vosaltres. Bé, doncs amb l'entrevista a l'alcaldessa de Vic, també presidenta del Consell Nacional de Junts, el que fem és continuar amb el termòmetre d'avui. Som-hi, doncs continuem amb el termòmetre. Canviem ara, però, totalment de tema i parlem del projecte Persiana d'Art impulsat pels paradistes del Mercat Municipal de Vic i l'Escola d'Art i Superior de Disseny d'Olot. El projecte té l'objectiu d'impulsar una millora en l'espai de les parades del Mercat de Vic, alhora que ofereix l'oportunitat de generar una sinergia entre l'espai del mercat i la creació artística. Al Mercat Municipal de Vic hi trobem desplaçat el nostre company Òscar García. Òscar, què tal? Amb qui et trobes? Doncs sí, Rubén, em trobo aquí al Mercat Municipal de Vic i tinc aquí al meu costat en Xevi. Xevi, què tal? Hola, bé, molt bé. Xevi, tu ets paradista d'aquí del Mercat Municipal de Vic, no? Sí, correcte. Fa quants anys? Uns 15 anys. Així ja portes aquí al mercat gairebé tot. Sí, ja me'l conec al mercat, sí, sí. Com està ara mateix el mercat? Tu com el veus? Tu que portes tants anys aquí al mercat, com el veus? Bé, bueno, al mercat anem treballant, amb tot el Covid hem pogut aguantar bé tota la problemàtica i, bueno, i ara estem aquí treballant i ara hem engegat un nou projecte amb l'Escola d'Arts i Oficis d'Olot i, bueno, molt contents també. Sí, sí, això t'anava a preguntar perquè jo estic veient ja des d'aquí, des de casa encara no ho veureu, però si vols podem anar a donar una volta mentre m'ho expliques. Sí. De què tracta el projecte aquest? Bueno, això és de l'Escola d'Art d'Olot amb la col·laboració de l'Ajuntament de Vic. Hem engegat un projecte a tres bandes i, bueno, ells han fet el projecte de final de curs que es tractava de decoracions murals i han pintat totes les persianes, algunes persianes del Mercat Municipal. I, bueno, ja ha estat una col·laboració molt maca, ens ha portat temps, això ho vam engegar des d'aquí, des dels paradistes del mercat, que vam fer els vam trucar i, bueno, i tot va començar així. Sí, sí, estem veient aquí, que ara ho està gravant el càmera, però tenim aquí persianes que es veu a la ciutat de Vic, amb flors, això ha portat feina, no? Quan, perquè hi ha, bueno, moltes persianes. Sí, elles ja han estat treballant una setmana sencera, de matí i tarda, i, bueno, hi ha algunes que encara hi estan treballant perquè no han acabat, i, bueno, ja es veu, aquí ja, no ho sembla, però hi ha molta feina aquí. Feina. Sí, sí, hi ha hagut molta feina. Perquè quants alumnes hi havia, més o menys, sabeu? O... Eren una vintena d'alumnes. I de persianes, potser... Que hi ha una persiana per alumne? No, no, hi ha alumnes que han agafat tres persianes, depèn del que ells s'han vist capaços de fer, perquè ells tenien, sí, una setmana i després els hi han donat alguns dies esporàdics per poder acabar, i venen ara els de matins i venen a les tardes a acabar, però en teoria havien d'acabar el que podien fer en una setmana. Jo de pintura i de tot això no en tinc gaire idea, però jo si fos professor els hi posaria bona nota. Sí, jo també. Amb la feinada que ja han tingut jo també els hi posaria molt bona nota. Una mica d'alegria al mercat també. Sí, també al mercat, vulguis o no, amb les persianes, aquestes persianes que estaven tancades, també ha donat un canvi molt diferent, la gent també ho pot vindre a veure i jo crec, penso que els hi agradarà. De fet, els paradistes estem molt contents, de la col·laboració que hem tingut, estem molt contents, la veritat. Parlant de paradistes, que ara estem anant allà al final, que és on estan acabant de pintar els pocs alumnes que queden, però estem veient aquí que el mercat segueix funcionant, que encara hi ha parades, que hi ha paradistes... Sí, sí, el mercat continua viu i més viu que mai, i ara amb tot això també ens ha donat un impuls i una alegria que també ens convenia, i la gent de fet ho agraeix, Sí, sí.
I això de les pintures i els murals aquests que heu fet a les persianes, de moment teniu... Sí, hi ha bona acollida. Que es quedi, no? Sí, sí. Per llarg. Sí, sí, hi ha bona acollida. La gent els agrada i... Ara també tenia moltes coses programades per ensenyar a la gent. El problema és amb tot això del Covid, que també has de vigilar molt quin plantejament fas, però sí, sí, la nostra idea és poder ensenyar a la gent i que la gent ho vegi. Perquè sí, us ha dit alguna cosa la gent que ha vingut aquí al mercat, de clients... O... Bueno, sí, la gent diu, hosti, com canvia, no ho sembla, però clar, una persiana pintada, una persiana sense pintar, canvia molt. I a més que han tingut molta feina i que es veu realment el treball que han tingut. Clar, Xavi, si em dius que ho han fet en una setmana, potser algú que no va venir a comprar la setmana passada entra i diu, oh, què ha passat? Sí. No, no, a més, això té un valor afegit, que ells han tingut de pintar amb unes pintures especials. Vale. Perquè, clar, aquí amb el tema alimentació no pots pintar amb esprais. Vale. I, clar, això també els ha portat molta més feina del compte. Vale. Tipus de pintura, saps, més o menys, perquè han de ser especials? O... Bueno, pel tema de dolors, vale, pel tema alimentació, tema lloc tancat, vale, no podia ser qualsevol pintura. Vale. I aquí sí que, bueno, hem estat de sort que l'Ajuntament ens ha ajudat amb el tema de les pintures i amb el tema del transport dels alumnes, perquè si no, sense ells no haguéssim pogut fer aquest projecte. Doncs Xavi, estem aquí ja amb les últimes alumnes que estan aquí pintant i ens has dit com una d'elles voldria explicar-nos una mica que... Sí, aquesta noia d'aquí... Aviam, si no ha canviat d'opinió en aquesta estoneta que portem parlant amb en Xavi, aviam no, què ens explica. Aviam, ella? Sí. Hola. Hola. Què tal? Com et dius? Naia Isorna. Naia, tu portes aquí tota la setmana pintant persianes? Sí. I què? Com ho porteu? Bueno, bé, ara nosaltres estem aquí acabant els últims detalls, però molt bé, ens hem sentit superacollits aquí al mercat. Però molta feina, no? Perquè un mercat sense pintar... Sí, sí, molta feina. Haurà valgut la pena, no suposo, però el que hem fet aquí de visita, que hem fet per aquí al mercat, us ha quedat força bé. Sí, per al mercat i per nosaltres també ha estat una experiència molt bona. Com us heu repartit això de dir, va, jo aquesta persiana, tu fas aquesta, o cadascú triava i... Bueno, en teoria vam venir abans i ens vam repartir cadascú una persiana i després quan vam venir, ja, com que al final van venir més alumnes, ja vam anar mirant aviam quina ens donava, no, cadascú. Perfecte, molt bé, moltes gràcies. Doncs, Xavi, ja estem veient que aquí porten una setmana i que encara no han acabat i que tenen força feina. Hi ha algunes que no ho sembla, però porta molta feina. No, jo sí. Si m'he de posar a pintar una persiana aquestes, bueno, sí, jo crec que seria l'única que voldríeu tapar, eh? Jo ja no m'hi posaria, bé, la pintura no és el meu, eh? Però no, molt contents, la veritat és que estem molt contents, de la col·laboració, d'ells, la sinergia que hem tingut. Quan marxin els trobarem a faltar, vulguis o no. Sí, després d'una setmana aquí ja són sí, com part del mercat. Família, sí. Sí. Doncs Xavi, moltes gràcies i tornarem d'aquí un temps a veure com estan les persianes, com segueix el mercat i moltes gràcies per deixar-nos venir aquí al mercat. Gràcies a vosaltres també, molt, molt agraït, la veritat. Doncs Rubén, aquí amb en Xavi, torno la connexió a tu des del Mercat Municipal de Vic. Tu et veuries amb cor de fer una pintura com aquestes? Perquè jo no. Tu et veuries amb cor? Jo, Òscar, si em dones un cop de mà, sí que m'hi veig en cor. Gràcies un dia més, Òscar. Bé, i amb la connexió de l'Òscar García al Mercat Municipal de Vic, el que fem és tancar el termòmetre d'avui aquí. Tornem demà amb més termòmetre aquí, a les teles de Canal Taronja, Televisió Sabadell Vallès i les teles de Televisions Independents de Catalunya. Gràcies per escollir-nos.